Jordi García Miravet, he coordinat el llibre Amor Redó, cuinant la sobirania alimentària al País Valencià. Doncs el llibre naix per a difondre els valors de la sobirania alimentària, però d'una manera més amable, no? I tal vegada de la part, com dic això, més bonica del procés alimentari, que és el fet de menjar allò que altres han produït i que altres han cuinat, no? I bé, també la idea un poc és fer un receptari alternatiu als que sovint veiem a les llibreries, perquè moltes vegades no es té en compte la temporalitat dels aliments o la procedència, no? Nosaltres volíem fer un llibre que tinguera en compte tots aquests valors, que fora local, que els productes estigueren comprats al barri, que tinguera en compte els cicles, les temporalitats, i que fora això, un producte autòcton i que no tinguera molta varietat de productes, sinó que foren productes de qualitat i productes autòctons, prioritzar això per damunt de tot. El llibre, després del receptari, té un inventari on estan els productes ordenats, posa el producte, el lloc on l'hem comprat, l'origen d'on s'ha produït i el preu. Això és per... La idea que teníem així era com aterrar la sobirania alimentària a la pràctica, veure si era possible al barri de Benimaclet, que és on s'ha gestat, podríem dir, el llibre, i pel tema del preu era veure si podíem, si era assequible, no? En termes econòmics dur a terme la sobirania alimentària. Nosaltres així el que hem fet és fer un inventari de productes molt més reduït, com comentava, però amb productes de molta qualitat. Aleshores podem veure productes que són més cars dins del circuit de la sobirania alimentària, perquè es té un valor del producte, de com s'ha fet, de les matèries primeres, de qui treballa, no? Els salaris dignes per a les persones que l'han produït. Aleshores entenem que és important pagar això per un producte, perquè entenem que ho val, i reduir la nostra llista de la compra en altres productes que entenem que no tenen aquest valor afegit. Podem dir que la sobirania alimentària és el dret dels pobles a accedir a aliments saludables des de diversos punts de vista, no? I també el dret d'aquests pobles a decidir lliurement els seus sistemes agroalimentaris segons les seues necessitats col·lectives. Bé, vivim en una societat on el sistema capitalista cada vegada utilitza més els seus mecanismes i assistim cada vegada més a una pèrdua de sobiranies de la gent, on els mercats cada vegada més tenen el poder respecte a les persones i respecte als parlaments. Els parlaments cada vegada representen més la gent, el poder està en estructures supraestatals, i això se veu en diversos camps, i el camp de la sobirania alimentària és un camp molt afectat, podríem dir. Sobretot a l'Horta de València, pel territori que hi ha, podem parlar de que el moviment per la sobirania alimentària gaudís d'una força important, no? Hi ha moltíssims grups de consum, també altres territoris com Alacant o altres comarques del País Valencià, i és important veure com va creixent, no, tot això, i la força que tenim. Cada volta hi ha més mercats, més grups de consum, la gent s'organitza amb productors, consumidors, per tal de materialitzar, no, la sobirania alimentària, però també hem de ser conscients que en una societat, com comentava abans, molt terciaritzada, en què es té molt en compte la ciutat com a marca i com a escaparate, l'Horta pot esdevindre, no, un escaparate més, un paisatge, una foto, una postal, si no tenim en compte la importància i comencem a valorar el territori, no? I la terra com a bé no paisatgístic i terciari, sinó com un element on produir els nostres aliments d'una manera sostenible i saludable tant per a la terra i per al medi com per a les persones que mengen d'ella. Sí, el preu al final no és tan car com sembla. La majoria de productes, per exemple la fruita i la verdura, el llaurador te la porta directament a casa o la pots agafar
de grups de consum. Al final la llista de la compra no puja tantíssim més que fora del circuit de la sobirania alimentària. També hem de tindre molt en compte que quan estem pagant 30 cèntims per una barra de pa, això vol dir que altres estan pagant per aquest producte que nosaltres adquirim. Estan pagant la gent possiblement d'Amèrica Llatina on s'ha conreat el blat, amb la salut d'aquestes persones perquè han rebut l'impacte de fertilitzants químics, la gent que ha amassat el pa a preus miserables, no? Per tant, tot i que pugui pujar una miqueta el preu dels productes, hem de pensar això, que hem de ser conscients i coherents i assumir la responsabilitat que tenim a l'hora de pagar per un producte, perquè si no estem pagant nosaltres el preu just, altres estaran pagant per aquest producte. Al remat cal destacar la importància de menjar productes ecològics llaurats a la nostra terra, no? Perquè per molt que ens estimem l'horta i que ens agrada habitar-la i passejar-la, si no comprem productes elaborats per els nostres i les nostres llauradores i mengem d'aquests productes, l'estem condenant igualment a soterrar-la sota el ciment.